Esborres qualsevol rastre i tot, ja està, tu. O le digo, mira, te pillo unos shinies, pero te jodes y ahora son míos. Te'l anava a pillar, però ha hagut una penjada del servidor i ja està. Sí, potser que ens veien a nosaltres. No. Ja no esperem. Ara tornem a sortir, no? Tornem a entrar, te parlem un pas. Inviendo, sobretot inviendo. Sí, què posa? Continua posant 6? 7. A mi 10. A mi 10. Hòstia, però què faig amb un momo, tio? Buah, me l'ha rebentat. Fuck you. Perquè li vaig treure la roca. Sí, he vist idea. Sí. Què passa? Posa més cap aquí, no, Sergi? Que et veig patint. Sí, por favor, gracias. Pagueu-li, no, tio? No se nota que té el clima potenciat, cabron. Ah, pero ya está hecho esto. Ja, però joder, tio. Gelatino. Una cosa, 100% de quan és? 2502, creo. Ja està, apatat. Un plaer, senyor. Oh, mira com he quedat. Ja està. Al final ho hem aconseguit. Amb la germana 2.400 i pico, 24,92 també. Com li surti shiny. Xan. Ui, jo això no m'ho perdo. No, tio. Xan. No, Ui. per sort no. Apa, Vinga, que vagi bé, maco. Oh, i és que si no em moro, O no. Seria la cosa més injusta del món. O no, o podies fer això de traspassar-te'l al teu compte. Ja, però llavors no seria bo. Però bueno, seria shiny. El shiny és igual si és bo o dolent, l'important és pillar-lo. Sí. Exacte, és que és així. I li estic agafant una tírria aquesta cosa. Ja que Kyogre ja era... Bueno, el Kyogre, aquell sí que donava molta guerra, Kyogre vaig començar massa... Què va, Palkia era superfàcil. No, ara, a No, l'inici... Palkia era superfàcil. El Palkia sí, però el Kyogre, el primer cop que va sortir, la de matances que ens fotia a nosaltres, t'ho juro. Havíem d'anar cada vegada d'enterros, tio, perquè ens No, poca conya, tu te acuerdas, no? A l'inici era horrible. I estava amb Suicune, que també... Tots nivell 20 i algo, 30... Tothom sortint, entrant, era impossible. I a l'inici, quan s'apuntava algú que era de nivell 40, tots... Oh! Sí. El podrem tombar. Ja nivell 30 era com, he arribat al nivell 30. Mare meva, a veure quan n'hi t'hi pujarà els nivells, No, tu. encara no. Vale, Haig sí. d'arribar jo primer. Ja, jo també. Puja, no. Allà el dia següent, allà, fins al nivell 100. Doncs, una porra. No, jo crec que pujaran fins als 50 o així. Sí. Mira que si ho pugen demà. Va, Jo vosaltres ja heu m'agafa- capturat? No, Encara no. Està bastant difícil. és molt difícil. És que Si crec no que li va sortir demano- 99 o per ahí, 98%, no sé. De quan és? És CP... no sé, És que no porto ara les ulleres. Hòstia, això vol dir que... No té nivell suficient. No, que aquest Pokémon és més alt del nivell que té Clar. actualment.
I això què és, bo, dolent? Bo. Bueno, bastant. Pot ser bo, perquè si tens un nivell baix, aquest té un nivell molt alt. Igual. Perquè ens sortia allà amb la conya 3.000, no? Molt casual, nivell 24. I tant. Actualment que molt casual. Sí. I ara igual no Pokémon allà, que és com una petxina rara. El Clamper, ja el tenim, i Shiny, 3. No puc jugar aquest matí ni 2. Ai, jo que estic caçant un que és 96% que és de ma germana. Tinc una pressió que a sobre no és ni meu. És que no m'està atacant ara. No, és que no li dono. La Maria i la... Vaig jugar la setmana passada. Ah, vale. L'he caçat. No, tio. L'he caçat. Molt bé! Se m'ha pillat i no s'ha casat. Que bé. No? Intentes... Se t'ha casat o no? 96%. No, encara estic a... Ah, val. Tio, però per què puges, fill meu? No hi ha cap raid més, no? N'hi havia una de Josep Cortines, però no sé què ha sortit. Jesús. Estic molt fred, tio. Jo crec que ja abandona. Jo també. Ho deixo per demà. Demà sí, tots a full i ja està. Sí. Demà i demà. Quants dies queden? Fins al dia 1 de març està. Fins l'1, jo pensava que era aquest. Sí, però ho han allargat, Ja, jo també, és per això que he sortit d'aquest matí allà com vaig allà. No, però què fas, tirant una Encara hi ha possibilitat d'això. Sí, home. I ja està, però que revisca això. Demà tots a portar la tenda de campanya i carregadors i aquí a Badalona. Demà deixar-me diners per agafar passe. Bueno, jo marxo. Doncs bueno, Júlia. La caixa la vas obrir, no, al final? Sí, Algun vol tirar els l'altre contra tampoc. Bueno, si et serveix de consol jo encara no el tinc. Bueno, ara te'l puc restregar. Oh, que cabrona! Tio, va. Hola, ves-te'n, no et vull ni veure. Ja m'has decebut, ja no t'estimo. Adéu. Sí, però ja m'has fotut el zasca. Veus aquí les confiances, joder. Però, tio, no crec, o sigui, no li foto ni una. Ni una. Contra un Pokémon. Quim, què fas aquí? I què fas aquí? Jo també m'aniré ja. Mira, casat. Al final sí? Sí, no m'ho crec ni jo. De quan? 2.408. Ah, no, llavors és una... Sí, és caca. 80, És caca. O sigui, ho guardaré per fer algun intercanvi, però res, tu. I ja està. Tu també estàs apuntat al Telegram? Ah, jo sí. Sí? Val. Sí, ja em vaig apuntar perquè és bastant còmode. Ben fet. No, és que és el que els hi comentàvem amb ells. Per no haver de passar fred ni res i tot, i ara que no sabem... No, sí, era tacos molar, perquè em queda al costat de casa, doncs, mira, ha sortit. Guai. Ha sortit, no? Ja està, perquè és que ara ja us dic, si surt l'Àtia, si t'estàs aquí al carrer, si surt l'Àtia dius, vale, ha merescut la pena, però si surt l'Àtia dius, me cago en... M'ho pots tirar? A veure, ho intentaré. No et prometo res, eh? No, No, home, Si no, el Liquimeia no hi és? No, el Liquimeia ha marxat. ¿Vas al Kyogre? Aquell que té les primeres quadrades. Sí, el Jordi.